Sí. Hola, bon dia, senyors, senyores, que esteu passejant per la Rambla del Poble Nou. Avui és un dia una mica estrany, fa molt de vent, no acaba de sortir el sol. Bé, com ja hem fet diversos matins aquí a la Rambla del Poble Nou, doncs anem a fer una sèrie de presentacions. En primer lloc, he de dir que nosaltres pertanyem a Sant Martí per la Independència, que és una territorial que pertany a l'Assemblea Nacional de Catalunya. Quedi clar que nosaltres, com diu la pancarta aquí ben gran, no estem vinculats absolutament a cap partit polític i l'únic que pretenem és demostrar o explicar els motius pels quals nosaltres pensem que la independència és el millor que li pot passar a la nostra societat. Dins de les xerrades que farem, la primera que començaré jo aquest matí serà una xerrada sobre unes parts que s'han parlat molt des de ja fa mesos o anys, i és el problema de les balances fiscals amb l'estat espanyol i el dèficit fiscal amb l'estat espanyol. Aquesta és una situació que se n'ha parlat i que a vegades no queda prou clara, quan realment és una qüestió clara i una qüestió relativament simple d'entendre quan s'ha explicat. En primer lloc, el que anem a veure és què significa una balança fiscal. Una balança fiscal és la diferència que hi ha entre les inversions que rep, en aquest cas una comunitat, un estat federal, una regió, etc., les inversions que rep, menys els impostos que ha pagat aquesta regió, aquest estat, aquest país. Per tant, tots els països o tots els estats o totes les regions, com li vulguem dir, reben una sèrie d'inversions, però evidentment paguen uns impostos. Quan aquesta diferència és positiva, es diu que la balança fiscal té superàvit fiscal, és a dir, es rep més del que es paga amb impostos. Però, per contra, si es paguen més impostos del que es rep, es diu que la balança fiscal és negativa. Evidentment, l'ideal pot ser la positiva. En el nostre cas, ens atrevim a dir que no és que sigui negativa, és tan absolutament negativa que durant molts anys se li està donant el nom d'espoliació fiscal. És a dir, la diferència que paga Catalunya a l'estat central en resposta amb el que té és tanta diferència que es pot parlar d'espoliació fiscal. Però anem a fer-ho, anem a demostrar-ho amb xifres reals, amb xifres no inventades, i anem a veure primer quina és la quantitat que Catalunya aporta anualment a l'estat espanyol i que no retorna, que ja no retorna. Aquests números són de l'any 2008-2009, però aproximadament la situació és similar. I per fer-nos una idea ja ens anirà bé. Són uns números una mica arrodonits. En principi, nosaltres, qualsevol dels que m'esteu escoltant, doncs pagueu una sèrie d'impostos. Pagueu un IRPF, pagueu un IVA, hi ha un impost de societats, les cotitzacions a la seguretat social i una sèrie d'impostos especials que hi ha a la Generalitat. En total, els catalans paguem aproximadament una quantitat de tots els impostos que paguem de 60.000 milions d'euros anuals. 60.000 milions d'euros anuals que van cap a Madrid. I d'aquests 60.000 milions d'euros anuals, quants són els que retornen a Catalunya? Doncs nosaltres en paguem 60.000 milions, és a dir, existeixen, els estem pagant cada any rere any els estem pagant. D'aquests 60.000 milions, una tercera part, 20.000 milions, són diners que Madrid retorna amb efectiu a Catalunya per pagar sous a ajuntaments, per pagar diners, factures, etc. Uns altres 20.000 milions són retornats, en teoria, en forma d'infraestructures, tot i que ja veiem com estan certes infraestructures, com són les rodalies, com són algunes carreteres, com és la nacional que encara s'està esperant que millori per anar a Tarragona, etc. Per tant, en retornen 20.000 en efectiu i 20.000 en infraestructures. Recordem que en paguem aproximadament 60.000. En queden 20.000. On van a parar aquests 20.000? Aquests 20.000 ja no retornen.
Aquests 20.000 se'ls queda l'Estat i els reparteix de la manera que creu més adient. Coses interessants o aeroports sense avions. El cas és que aquests 20.000 milions d'euros anuals ja no retornen. Evidentment, algú pot tenir la idea de dir home, estem en un país on hi ha zones que produeixen més que altres, s'ha d'ajudar. Portim, diguem-ne, acceptem aquesta idea, però anem a veure com, de quina manera estem ajudant a la resta del país. Mirem si és una forma lògica o no és una forma lògica. I anem a comprovar-ho amb unes xifres, que són les xifres que s'utilitzen arreu del món per veure quin és l'impost que paga extra que ja no li retorna un estat federal, una autonomia, un estat. Mireu, Catalunya té un producte interior brut, ara entro un moment amb el producte interior brut perquè es refereix amb la relació amb el producte interior brut. Catalunya té un producte interior brut aproximadament d'uns 200.000, ara poder 216.000 a l'any 2008, ara evidentment haurà baixat perquè no es produeix evidentment tant, per desgràcia, però aproximadament uns 200.000 milions d'euros. Què és aquest producte interior brut? Aquests són els guanys reals que hi ha a Catalunya. Guanys reals què significa? Doncs que, per exemple, la SEAT té uns guanys anuals, però aquests guanys anuals li ha de restar tot el que té que pagar amb sous, amb materials, etc. Té uns guanys nets. Doncs la suma de tots els guanys nets, de totes les empreses, de tots els catalans, és d'uns 200.000 milions d'euros a l'any. Nosaltres recordem que uns 20.000 no ens els retornen. Vol dir que un 10% del producte interior brut és una manera de relacionar-ho, jo no dic que sigui la millor ni la pitjor, però és una manera que relaciona arreu del món. Un 10%, el que nosaltres no ens retornen, comparat amb el producte interior brut, és un 10%. Anem a veure quins percentatges són els que hi ha en altres llocs del món. I això es pot comprovar si ho busqueu a internet, si ho busqueu a qualsevol enciclopèdia. Austràlia, l'estat federal que paga més, paga un 2%. Canadà, un 2%. L'estat que paga més a l'estat central d'Estats Units és un 2,5%. Dels estats federals d'Alemanya, el que paga més és un 3% i s'estan queixant. Quan paga Catalunya a l'estat central? 10%. És a dir, més del triple dels que paguen més arreu del món. 10%. Per tant, aquí ja veiem que la cosa no pot funcionar gaire bé, que aquí ja ens estan exprimint perquè s'està agafant una quantitat de diner molt més gran que la que és normal arreu del món. Però després hi ha una altra qüestió. Aquesta quantitat, aquests milions anuals, resulta que van creixent. Durant molts anys, fixeu-vos que fins no fa uns quants anys, no volien donar les balances fiscals perquè evidentment sabien el que passaria. Això va creixent. Cada vegada és més gran. I el que sabem segur és que tendirà a créixer. No a disminuir o a estabilitzar-se. Bàsicament es va estabilitzar els Jocs Olímpics. Va ser l'ajuda de Madrid de dir, bueno, aquest any no us apugem. Però això va creixent. Per tant, entenem que no té una qüestió que puguem seguir-la indefinidament. Però, a més, anem a veure un altre punt de vista que segueixen també els països amb situacions econòmiques com nosaltres, on hi ha un estat central que divideix els diners amb estats federals, amb autonomies. Anem a veure, posem el cas d'Alemanya. A Alemanya, aquí s'han ordenat els seus estats des del que té el producte interior brut més gran, el que produeix més, fins al que produeix menys. Són les ratlles en vermell. És lògic, en qualsevol país hi haurà uns estats o hi haurà unes autonomies que unes produiran més que unes altres. Això és segur, això no té ni bo ni dolent. És així, totes no poden produir el mateix. Bé, també és lògic que l'estat central digui, home, els que produeixen més anem a treure'ls una mica i anem a donar una mica als que estan produint menys. I això és el que, per exemple, fa Alemanya. I què fa Alemanya? Doncs intenta que tots els seus estats o els seus estats federals estiguin el més propers a la línia mitja, que és la línia discontínua.
De manera que l'estat que produeix més, que és Hessen, resulta que passa de la línia vermella, al final es queda amb la línia grisa, més a prop de la mitjana. Per què? Home, perquè li treuen una mica de diners. Berlín, que és el que produeix menys, doncs li donen diners, puja a la línia gris i s'apropa a la línia discontínua. Però hi ha una qüestió que es diu la d'ordenabilitat o la de l'ordre, simplement. Hessen és la primera, Berlín és l'última. Una vegada s'ha fet la reordenació, Hessen té una mica més, Hessen té una mica menys, Berlín té una mica més. Però l'ordenació segueix mantenint-se. Berlín segueix sent el primer, Hessen segueix sent el primer, Berlín segueix mantenint-se l'últim. Com funciona a Espanya? Doncs a Espanya és una olla de cols. A Espanya no funciona en absolut el que podríem dir l'ordenabilitat o l'ordre entre, aquí serien, comunitats. En principi, la que tindria més, però això seria entre cometes, ja que hi ha moltes coses que paguem tots els espanyols que consten a Madrid i en principi això fa que Madrid, en teoria, sigui el que produeix més, quan no és exactament cert, però admetem-ho. Si s'ordena, Madrid és el que produeix més, Producte Interior Brut, Balears segon, Catalunya tercers. Nosaltres estaríem en el tercer lloc. Quan es reordena tot i es diu, miri, a vostès els hi donem diners, a vostès no els hi donem, com ens passa a nosaltres, els hi traiem i ja no els hi donem, Catalunya passa d'estar en el tercer lloc a l'11è. A l'11è, és a dir, nosaltres, en realitat, malgrat els impostos que estem pagant, tenim uns diners com si estéssim en l'11è lloc, quan realment estem en el tercer. I qui passa al primer lloc? Doncs el penúltim. El penúltim, que és Extremadura, resulta que és al final qui té més diners o rep més diners de tot l'estat espanyol. Evidentment, això no té cap lògica. I què ens porta a entendre això? Home, ens porta a entendre que així no podem seguir. Que el que no poden fer des de l'estat central és estar-nos exprimint d'una manera exagerada de donar els diners en altres llocs que es fan servir perquè ja ho veiem tots que és les animalades que s'han arribat a fer i per tant nosaltres el que proposem, el que veiem és que realment l'única o la millor solució que tenim ara és l'estat independent. Hem d'entendre que aquest estat independent no representarà automàticament una millora, és a dir, no serem independents el 2014 i el 2015 això serà Suïssa. No és cert. Però el que hem de veure, el que hem d'analitzar és, volem tenir una Catalunya que segueixi amb aquest dèficit fiscal, que segueixi amb aquest maltractament i donar-los això als nostres fills, donar-los això als nostres nets, o volem com a mínim donar-los una esperança de tenir un país propi que pot lluitar per si mateix i que pot funcionar? Perquè una cosa us ha de quedar clara. Això no és el conte de la latxera. Els diners que tenim cada any els tenim, tant si som independents com si no som independents. I per tant, no estem dient, és que si fóssim independents tindríem més diners. No, és que ens en traurien menys. Per tant, aquesta és la idea, el raonament que jo els hi volia fer a vostès perquè entenguin, com a mínim, el problema, n'hi ha molts més, evidentment, de socials, de llengua, de cultura, ara encara no ens han acabat de donar tots els papers de Salamanca i encara estan posant pegues, etc. N'hi ha molts més. Però com a mínim, ara, en aquests 10 minuts, doncs hem exposat un motiu pel qual Catalunya necessita ser independent, perquè és que no podem seguir amb aquesta línia. Gràcies. Si teniu alguna qüestió, teniu alguna pregunta, jo o els meus companys intentarem respondre-ho el millor que sabem. Moltes gràcies per atendre'm. Ara sí. Bon dia, senyors. Continuem amb la xerrada que hem estat fent fa un quart d'hora parlant de l'espoliació fiscal que pateix Catalunya, dels diners de Catalunya que es paguen amb impostos i no tornen. Abans ho hem dit d'una manera, diguem, molt poc concreta, relativament poc concreta, i ara parlarem de números concrets, absolutament concrets, i per fer això parlarem del pressupost
de la Generalitat de Catalunya. Si parlem del pressupost de la Generalitat de Catalunya, hem de saber quins diners hi entren i amb què s'utilitzen aquests diners. Aleshores, resulta que en els pressupostos de Catalunya, de l'Agència Tributària, en aquí poso Agència Tributària Catalana, referint-me que això, en el moment que siguem independents, serà així, però de l'Agència Tributària Espanyola és el mateix. Els diners que entren cada any són els mateixos. I aquests diners són, per un cantó, 38.000 milions d'euros, que són la suma de l'IRPF, més l'IVA, més l'impost de societats, més els impostos especials, més els impostos de successions. Això suma 38.000 milions d'euros. I, per altra part, hi ha la cotització de la Seguretat Social, que puja 25.000 milions d'euros. Per tant, el que hem pagat amb impostos als catalans cada any són 25 més 38, que fa 63.000 milions d'euros. Si Catalunya és un país independent, mirem com s'utilitzen aquests diners. La manera com s'utilitzen és la següent. Per un cantó, resulta que aquests 25.000 milions d'euros que es paguen de la Seguretat Social, en aquests moments, ara que hi ha crisi, fins ara no havia sigut així, fins ara hi havia excedent entre el que cobra la Seguretat Social i el que es paga als pensionistes i aturats, i en canvi en aquest moment el que es paga de la Seguretat Social són 25.000 milions i el que es paga a pensionistes i aturats són 28. Com que això no pot canviar, vol dir que aquests senyors cobren els 28.000 milions, suma dels que han pagat tots els catalans amb el que és la Seguretat Social, empresaris i treballadors, i a més s'hi han d'afegir 3.000 euros d'aquests 38. Per tant, d'aquests 38 realment només en queden 35. Ara anem a veure amb aquests 35 què s'hi fa. El finançament de la Generalitat, o sigui, els pressupostos de la Generalitat, són 27.000 milions d'euros. Si en tenim 35 i en reservem 27, que després explicarem aquests 27 en què es distribueixen, en queden 8. Aquests 8.000 milions d'euros, hi ha una cosa que s'ha de pagar sempre cada any, que és els interessos del deute de la Generalitat, perquè resulta que el deute de la Generalitat són més de 40.000 milions d'euros. Per tant, 2.000 milions d'euros és els interessos més o menys un 5% del que el deute de la Generalitat comporta. Per tant, d'aquests 38 n'han quedat 8, d'aquests 8 en traiem 2 i en queden 6. O sigui, Catalunya, havent compensat els aturats i pensionistes que amb la Seguretat Social no s'hi arriba, més havent finançat tots els serveis d'educació, cultura, salut, etc., dos pressupostos de la Generalitat, encara sobren 6.000 milions d'euros. Això seria el que passaria si Catalunya fos un país independent. Sobrarien 6.000 milions d'euros, que evidentment s'utilitzarien. Aquests 6.000 milions d'euros s'utilitzarien per anar reduint, per exemple, el deute de la Generalitat, per anar amortitzant el deute de la Generalitat, per fer corredors mediterranis, que el govern espanyol no ens els vol fer i en canvi són absolutament indispensables, per fer infraestructures, per construir carreteres, per disminuir peatges. O sigui, tots aquests diners servirien per això. I el que és molt més important és que pel fet que Catalunya fos un país independent i fes aquestes coses, això ajudaria a crear molta més riquesa. Se'n diu un efecte multiplicador, perquè aquests 6.000 es convertirien en molt més quan es fessin infraestructures i les empreses estrangeres diguessin: coi, aquest país que fins ara tenia peatges, ara no en té, per tant ja m'interessa més. I a més, que és un país molt maco, a més hi ha una bona xarxa de carreteres, una bona xarxa de trens, etc. Això s'hauria fet sempre que aquests 6.000 milions de cada any s'anessin invertint en crear infraestructura. Doncs molt bé, això és el que passaria. Si Catalunya fos independent, estaríem en aquestes condicions. Com que Catalunya no és independent, estem en unes altres condicions. I aquestes altres condicions són, pel que respecta amb això, són completament diferents. Aquí això és exactament igual. Tothom paga les seves cotitzacions, els seus impostos, els seus IRPFs, se suma els 38.000 milions d'euros. D'aquests 38 milions d'euros
es paga als aturats, etc. Però, tot d'una, ens trobem en què hi ha un dèficit fiscal de 16.500 milions d'euros. Què vol dir això? Això és el dèficit fiscal que abans ja ho hem explicat i que Catalunya està sofrint des de fa 30 anys o una cosa així, aquest xuclar diners que s'han pagat amb impostos i no tornen a Catalunya. Aquests diners que no tornen són 16.500 milions d'euros. Per tant, si d'aquests 38 en traiem 16.500 i en traiem 3, en quedaran només 18.500 milions d'euros per finançar la Generalitat. I com que d'aquests 18.500, 2.000 hem de pagar, igual que abans, els deutes de la Generalitat, quedarà per finançar la Generalitat, pels pressupostos de la Generalitat, quedaran 16.500 milions d'euros, quan aquí en quedaven 27.000. Anem a veure llavors amb què s'utilitzen en cada un dels casos, en aquest cas i en aquest, amb què s'utilitzen aquests diners. Anem a veure amb què s'utilitzen aquests diners en cada cas. Els 27.000 milions d'euros que estaven aquí dalt es reparteixen més o menys amb 10.000 milions d'euros per salut, 5.000 per educació, 2.000 per benestar social, 2.000 per administració i 8.000 per altres coses que són seguretat, justícia, transport, etc. Ho he intentat comprimir en els pressupostos de la Generalitat, però són aquests números. Si són aquests números, vol dir que aquests 25.000, aquests 27.000 cobreixen totes aquestes despeses i, per tant, no s'han hagut de fer retallades, no s'ha hagut de fer cap altra cosa perquè aquests diners ja estaven destinats prèviament a poder cobrir aquests serveis. Si ara ens trobem en... Això és la situació ideal de Catalunya independent. Si ara ens trobem amb què passarà aquest any quan en comptes de 27 només es disposi de 16.500 euros, doncs ja us podeu imaginar que serà una cosa violenta, com ha sigut cada any en els últims anys. Aquesta cosa violenta és que, diguem, per exemple, el que podem fer és dir, doncs mira, en comptes de 10.000 per salut només li posem 100.000 i per tant retallem un 28%, i en comptes de 5.000 en educació només li posem 3.000, que vol dir que retallem un 40%, i que vol dir que fotem mestres a fora de les escoles i no fem escoles noves. I el benestar social, els avis que necessiten suport, etc., en comptes de 2.000 només li posem 500, i per tant comencem a esbandir ONGs que es dediquen a ajudar els avis, etc. De l'administració, que n'hi havia 2, en gastem 1, i de la resta, això, disminuïm el número de Mossos d'Esquadra, etc. Això és una possible solució per dir, amb 16.500 euros intentem subsistir, però ja veieu que això és una cosa irrealitzable. No podem fer aquestes retallades tan brutals que ens produeix el fet de que no tenim 27.000 milions d'euros com havíem explicat, sinó que només en tenim 16.500. Hi ha una altra possibilitat, que és endeutar-nos més. Abans ja hem dit que hi havia un deute de la Generalitat que pujava en aquests moments més de 42 o 43.000 milions d'euros. Doncs el que podem fer és intentar endeutar-nos més, si ens permet Espanya i si ens permet Europa. Però suposant que Espanya i Europa ens permetin, podem intentar fer les dues coses, per un cantó retallar i per l'altre endeutar-nos. I bueno, és una mitja solució, perquè si en castellà diuen que pan para hoy y hambre para mañana, perquè si realment ara ens endeutem més, els nostres fills hauran de pagar algun dia aquest deute. Per tant, aquesta presentació pretenia demostrar els diners que arriben d'impostos a Catalunya, que són 63.000 milions d'euros, que paguen els catalans, i com aquests diners es poden distribuir si Catalunya és un estat independent i no s'han de fer retallades ni s'ha d'incrementar els impostos ni res. I què passa si, com que en comptes de 27.000 només n'hi ha 16.500, el que cal és retallar per tots cantons, i si no es vol retallar tant, endeutar-se més. Però això ja es veu, tal com ha explicat en Daniel ara fa una estona, que això no és una solució. Si diguéssim, bueno, aquest any ho farem així i l'any que ve estarà solucionat, doncs molt bé, però és que aquest any estem igual que l'any passat, i l'any passat igual que l'anterior,
i l'any que ve estarem igual que aquest any. Per tant, això no és una cosa que el país pugui suportar, i el que proposem i el que proposa l'Assemblea Nacional Catalana i el que estan proposant en aquest moment el govern de Convergència més Esquerra i amb el suport d'Iniciativa és trencar i passar aquí en comptes d'aquí. I això és el que nosaltres proposem de fa molt de temps, abans que hi hagués l'11 de setembre aquest i que el senyor Mas s'aficionés a fer aquestes coses. Nosaltres ja fa un any o dos que ja estem propugnant que cal fer aquesta solució, perquè aquesta no és suportable de cap manera. I això que us volia dir, gràcies d'haver-me escoltat. Si voleu fer alguna pregunta, amb molt de gust us la respondré. Gràcies.